Vols un cava de 21 botons? Hi ha caves per totes les ocasions, però aquest és per prendre-te'l vestit de festa. Conec una noia que se'l va intentar veure amb xandall i no va poder. Aquesta setmana tastem al Vilarnau, Gran Reserva Vintage. Surt d'aquestes vinyes i és viticultura de muntanya. És un cava del 2013. Fa uns 5 anys que dorm aquí. És un llarga criança, per això a la boca notareu que és molt més cremós i envolvent. Fa olor de pastisseria i de cítrics. I a la boca és fresc, voluminós, omple tota la boca. És un cava per un dinar de 8 plats de postres, de copa, recopa i champions. Escudella, Bé, canelons, fantàstic. rostit, Porta cap aquí. llagosta, Patapam. Vilarnau, Gran Reserva Vintage. Un cava gentleman. O gentlewoman. Cada vegada que venim a Vilarnau, t'has de quedar fins que tanquin? A Vilarnau ens encanten les visites. Salut. Salut.